Bon dia. Eh, la veritat és que és un honor eh, estar convidat ací sí, i un honor compartir aquesta taula amb tots vostès, amb tanta autoritat i diríem una part importantíssima de la nostra societat, que són la gent que obre i tanca les persianes i que dona empleo a la gent. Deia Antonio fa un momentet que jo parlava de moltes coses. Jo crec que venint a un fòrum on justament hi ha gent d'empresa, jo vull recordar-los que també vaig parlar el primer dia d'una cosa molt important per a les empreses i és de les factures pagades. Hi ha una factura que el president fa set anys que la deu als valencians i que encara no l'ha pagada. I per això és important que per a la seguretat de les nostres empreses les factures es paguen. Jo intentaré, explicar, intentaré aprofundir d'alguna manera i bé que, que ha parlat Àngela i intentaré obrir també un diàleg expressant uns quants pensaments i compartir algunes idees que em pareixen interessants. Defensarem en primer lloc, jo crec que de manera eh, decidida, la necessitat de dotar-nos d'un grup parlamentari valencià a Madrid per primera vegada. Voldria que es quedaren amb aquest concepte. Un grup que representa el poble valencià entès com a subjecte. Crec que alguna persona en aquest mateix fòrum va dir que si alguns anàvem a la contra o contra algú. No anem a la contra de ningú. Anem decididament a favor de la societat valenciana, a favor del poble valencià. Això és el, el que ens mou per primer, de primeres. El 20 de desembre votarem i triarem 32 diputats i diputades valencians a Madrid. 15 per València, 12 per Alacant i 5 per Castelló. El sistema electoral vigent fa que la província siga l'àmbit d'elecció. Nosaltres entenem, defensem, que siga la comunitat autònoma, ja que és la realitat administrativa explicativa de l'actual model territorial i que els diputats s'assignen proporcionalment a la població de cada comunitat autònoma. Ara, el sistema electoral, que és de 1985, quan governava Felipe Gonz González, sobrerepresenta algunes províncies i en perjudica unes altres, en concret la nostra. Els valencians, que som el 10% de la població, ens trucarien 35 diputats del 350. Per tant, ja comencem malament. Ens en falten 3. Els vots no valen tots igual. I per posar un exemple que jo crec que és claríssim, a mi em va costar 85.000 vots ser eh, diputat a Madrid i al president de les Corts, el senyor Posada, li em va costar 20.000. Al segon diputat de la província de Sòria li em va costar encara molts menys. És a dir, un vot valencià no té el mateix pes que un altre vot. Explicat això, entrem en matèria. La ciutadania considera una majoria social que tan pront els electors han votat perden el control sobre els seus representats, perquè el representant, el nou diputat o diputada, no respon davant l'elector, respon davant el seu partit. I això ho hem vist repetides vegades. L'elector valencià l'única cosa que fa és votar perquè no exercís el control sobre els seus representants. Els governants, derivats de la voluntat popular i la legislació electoral, adquireixen la condició de poderosos. El poder és la capacitat per decidir la despesa o la inversió. Es fan lleis, fan lleis importants, però la més política de totes és el pressupost general. El pressupost és la cosa més política perquè optem com gastem els diners, en educació o en armes, en medicaments o en unes bones festes. Això passa a un ajuntament, a una conselleria i també al Congrés amb el pressupost general de l'Estat. I la societat valenciana ja ha pogut comprovar amb decepció repetidament com es gastaven els diners en els diferents pressupostos generals de l'Estat, quin nivell d'inversió rebia el nostre territori i, sobretot, quina era l'actitud dels ministres i dels secretaris d'Estat respectius quan han vingut a casa nostra. L'exemple del senyor Montoro ahir mateix, jo crec que deixa ben palès quina és l'actitud que tenen alguns ministres quan venen a casa nostra. De vegades, en lloc de semblar ministres, semblen virreis. Jo, personalment, alguna vegada m'he sentit personalment insultat per algun ministre. Insultat, sobretot, també a la meva intel·ligència. Qui controla el pressupost és poderós perquè decidirà quines coses impulsa i on es fan les inversions. L'aprenentatge recent, tot i que també històric, unix indissolublement el poder amb la corrupció. S'entén que on hi ha poder, decisió de despesa, hi ha corrupció. Que aquesta acabi sent un problema, un problema o no, és una qüestió de control. Bé, però quin control? El ciutadà sembla demanar que algú controli els polítics, que algú arbitre o faci funcionar els mecanismes. No és conscient que són els ciutadans organitzats els únics que poden i han de controlar els polítics. La corrupció és, per tant, inversament proporcional a la fortalesa de la societat civil. Aquesta fortalesa es pot mesurar per la seva capacitat per identificar i aconseguir objectius ciutadans o col·lectius. Una societat és tant més avançada com més gran és el control que exerceix sobre el seu progrés, com més val el mèrit sobre la, la recomanació, com més mobilitat social pot proporcionar als seus individus, com millor controla el bon funcionament de les seues institucions. I pregunta, els valencians exercim alguna classe de control sobre el pressupost general de l'Estat? Es reuneix el president del govern amb el president de la Generalitat per discutir les nostres necessitats i estudiar el seu finançament? O amb l'alcalde de la primera ciutat del nostre país? Es reuneix? Es tenen en compte les demandes de la nostra societat, dels nostres empresaris, dels nostres industrials? La resposta jo crec que és clara i concisa. No. Fan aquest treball els diputats valencians o l'han fet? No. Em puc donar fe. Quin camí ens ha quedat, doncs, els que hem arribat allí amb un sol diputat? Fer esmenes. Mil. Un sol diputat amb l'ajuda de eh, tota la gent del nostre, del nostre partit ha fet més esmenes als pressupostos generals de l'Estat que tots els diputats populars i que tots els diputats socialistes d'ací de, sí, de València. Més. N'hem fet més de mil als últims cinc pressupostos generals de l'Estat. Malauradament, ni una sola d'aquestes esmenes ens ha sigut aprovada. I això és el que ens queda de, eh, de la nostra, diríem, de la, de la, de la nostra faena allí. Eh, els pressupostos generals de l'Estat són fonamentals per a els interessos del nostre xicotet país. Esta situació de divorci entre els administrats i els polítics dels seus partits, percebuts com a subjectes poderosos més que com a representants populars, ve des dels temps de la majoria absoluta d'Aznar, encara que la fallida de confiança a la classe política es manifesta amb virulència quan les administracions públiques no poden fer front als seus pagaments, d'una banda, i les actuacions de l'administració de justícia, de l'altra, descobreixen infinitat d'irregularitats. Quan hi havia diners, es feien els ulls grossos. Així naix la corrupció generalitzada amb la successió d'anys d'abundància i una societat civil feble, malauradament, feble. Els diners ho tapaven tot, la malversació, el nepotisme, la conducta mafiosa i l'enriquiment il·lícit. Hi havia crèdit que després hem sabut que era el resultat d'una mala gestió de les nostres caixes i dels nostres bancs. Insistisc, una mala gestió de les nostres caixes i dels nostres bancs. Entitats centenàries, que ara, malauradament, han desaparegut o han sigut absorbides. En el nostre cas, s'amagaren més de 6.000 milions d'euros a través de les empreses públiques. Havent diners, s'atenien les obligacions i no es notava res. El poder, el poder apareixia associat a la capacitat per decidir despeses o inversions i en els pressupostos més elementals. I el que es porta a identificar el problema, el ciutadà tria els seus representants per gestionar els recursos públics i aquests es devenen empoderosos per aviat decidixen despesa o inversió pública. Deixen de ser representants. Els nostres gestors es transformen en subjectes poderosos peces d'un entramat d'interessos econòmics inconfessables d'un negoci muntat sobre el sistema de representació. Res que tinga a veure amb l'administrat, tot el contrari. Això explica les portes giratòries i la presència de polítics de renom en grans empreses. No és una altra cosa. Què sap Felipe González de Gas? O sap Lana de Telecomunicacions? I ho dic des del respecte més absolut. Saben obrir portes, fer de relacions públiques. Es transformen en conseqüència els polítics, tots o gairebé tots, en una classe corrupta. Així ho diuen les enquestes del CIS. Són un problema, no una solució, diuen les enquestes del CIS. I en aquest sentit, les imatges de viatges dels nostres polítics per Europa, de cimera en cimera, ficats en els seus vestits, trepitjant palaus i salons, somrients i de bromes, cauen malament. Els homogeneïssa com a classe política, els distància. A més, el ciutadà valencià està més que castigat i ells no s'han privat de res i a més ens han robat. I això és la sensació que tenen els ciutadans. Ens han pres el pèl. I nosaltres eh, ho hem volgut representar d'una manera molt gràfica, molt didàctica, en un vídeo que penjarem a nit en les xarxes socials que es diu 8 apellidos valencianos. Jo crec que d'alguna manera eh, resumís estos anys on tot era possible i en definitiva el que el que s'ha fet és que s'ha posat eh, en qüestió de noms una cosa que és important també des del punt de vista empresarial i és el bon nom, el bon nom d'esta terra. És absolutament important, necessari, imprescindible que esta terra torni a recobrar el bon nom torne a recobrar la decència i la dignitat. Els valencians hem sigut capaços, al llarg de la història, aixir a Europa, exportar, ser en un moment en què ningú eixia a l'exterior, hem sigut capdavanters. I per això el bon nom d'esta terra és absolutament necessari, fonamental, que el recuperem. Bé, hem interioritzat una situació de crisi permanent de l'invent econòmic de l'euro complicada amb una gestió irresponsable i tramposa de recursos públics, tant a Espanya com a la nostra terra. Ha faltat control. El que, el que ha gestionat els diners ha fet el que volia. És, en definitiva, una qüestió d'una banda de cultura política i de societat civil. Feia falta cultura política i fa falta societat civil. El ciutadà valencià ha interioritzat una sensació de crisi permanent de l'invent econòmic europeu que comparteixen i observen amb preocupació creixent la situació a què s'ha arribat a Grècia i amb recel també creixent el benestar consolidat en altres països com Alemanya o França. Subjau una certa sensació que aquesta política de la Unió Europea no és justa en termes continentals i que, com dir, diríem de portes en disc, la crisi sempre la paguen els de sempre. Com diem els valencians, poca ropa. Eh, vaig a intentar resumir, perquè se mos anirà l'hora, vaig anir a intentar resumir, acaba. Eh, igual que li dia al senyor president, al senyor Posada, acabo, senyor president. Sí, I ho complia, eh? I ho complia. Teníem una, teníem una excel·lent relació perquè quan jo li dia que acabava, acabava. Em votaré algunes idees i acabaré en la idea força que volia deixar-los així, que era la d'aixe grup valencià. Els valencians no han sabut negociar el nostre paper a Europa i la depressió de les nostres activitats, sobretot en el sector primari, ja i allà que veig a Ramon Mampel, és la conseqüència dels nostres errors i la nostra poca importància a la Unió Europea, la nostra falta de pes polític. No sabem o altres en sabem menys. Tenim pitjor formació i menys societat civil. Investiguem menys, fabriquem menys i tot, així és menys. Acaba. La economia valenciana la arreglarem els valencians o no la arreglarà ningú i per això cal establir un control ferri dels diners públics i no des dels partits, des de la societat civil. Ens hem acostumat amb el viure i ens hem de plantar. I per aquest motiu, i ja ho vaig deixar ben clar en declaracions que ahir recollia algun mitjà, ens hem unit i ens hem reconegut en aquesta coalició per damunt d'altres consideracions. Ens hem unit per representar a les valencianes i els valencians, per exercir un control sobre el poder i els comptes públics, per exercir de portaveus d'una societat civil que existeix, que ha de ser potent i que ha d'estar unida. Ens hem unit sense que ningú es marque el nostre full de ruta. No tenim amo. I tanmateix, i tanmateix, insistisc, volem ser el verdader lobby dels interessos legítims dels valencians i les valencianes allà a Madrid. També dels interessos legítims dels nostres empresaris i dels nostres industrials. La societat valenciana ha de passar necessàriament del per a ofrenar noves glòries a, a una altra estrofa d'aquest himne que va composar el meu paisà, el mestre Serrano, i que hi ha una estrofa en la que jo em reconec plenament. Valencians en peu als semnos. I per això volem construir el primer grup valencià en el Congrés, per influir en les polítiques que es fan a Madrid en tant que ciutadans, però també en tant que valencians. Posar el problema valencià, l'infrafinançament, el maltracte inversor, les infraestructures damunt de la taula i buscar les solucions que necessàriament han de ser urgents i, és clar, satisfactòries per al nostre poble. I estem disposats a escoltar, a escoltar molt i a aprendre també de tots vostès, de qualsevol ciutadà, de qualsevol persona. Estem disposats a unir i fer una pinya com a poble perquè ens estem jugant el nostre futur i el dels nostres fills. Per treure aquesta societat avant, paga la pena. Moltíssimes gràcies.